Bona tarda a tothom. Primer de tot, moltes gràcies al Barcelona Institut per haver-nos convidat a la Joana i a mi a compartir aquesta estona de conversa. Em presento jo, que soc el presentador de la Joana. Jo em dic Andreu Bellfuentes, soc sociòleg de disseny de tecnologia. Formo part del grup de recerca tecnopolítica, del grup de recerca en realitat virtual, que és president d'aquí de Canòdol, i fa ja uns quants anys que formo part de la comunitat expressa de la CIDI. La Joana, que segurament moltes de vosaltres ja la coneixereu, és batxiller econòmica, és un català. És investigadora que està interessada en les geopolítiques d'internet, en el capitalisme i el colonialisme de dades, en la vigilància algorítmica, en la relació entre el canvi climàtic i la computació d'escala planetària i en l'alternativa dels temes capitalistes. La seva pràctica, que s'envolupa sobretot a través de llenguatges artístics i en el context de l'art, dialoga i s'aprofita de les eines de la forèstica de la computacional, però també transita molt la recerca periodística. I des d'aquests llocs, i això és una de les coses que més m'interessa del treball de la Joana, és que anem a fer concrets, com per exemple una cerca a Google, com l'ús que fa la gent de les altres filtres i l'ús que fan les empreses que són propietàries de les altres filtres, de les dades de les usuàries d'aquestes apps, o com veurem en un dels exemples que presentarà, què és el que passa quan comprem un llibre a l'Amazon, qui sigui que el compri. D'aquesta manera, el treball de la Joana ajuda a desemmascarar processos que són ultracomplexos i que impliquen formes d'extracció i externalització energètica, laboral i ambiental. A part d'això, el més important és que la Joana és una superbona amiga, és molt bona amiga de la Joana, que és mare de la Joana, que es diu Uma, que és un sol i una font infinita de l'alegria. Així que, bueno, explica't una mica els teus projectes i després t'agrada. Molt bé, gràcies. Gràcies a tothom, gràcies a la gent per convidar-nos. Que és un gust donar conferències en català, perquè és el llenguatge de la cultura espanyola, tot i que estem per motius professionals que faig bàsicament tot en anglès, però jo ho mereixo moltíssim. Doncs, com deia l'Andreu, avui, com que no tenim gaire temps, us volia explicar un parell de projectes que crec que ens hem de fer molt lluny i per parlar justament de l'impacte o part de l'impacte en l'alimentat que genera comprar un llibre a Amazon online per l'usuari. Sí, en aquest cas, en un clic de l'ordinador, cap aquí, no l'ordinador cap allà, que és el que faig generalment. Necessito la presentació, si esteu, ara. El projecte es diu La vida oculta d'un usuari d'Amazon i tot va començar quan vaig comprar, aquest llibre de Jeff Bezos, que es diu The Last Lessons of Useful Success, té un subtítol increïblement llarg, que canta totes les voluntats de com aquest home s'ha fet ric. El llibre, sempre faig la mateixa broma, em repeteix una mica per dir-ho, som fit abans, però és que el llibre és així des de primer. De fet, jo explicava que va arribar a finestres de veritat, és que tenen dues pàgines i la tipografia crec que és de 18 punts. Puc agarrar-me ja poca cosa d'ell i un dels consells que m'ha canviat la vida és que m'ha 8 hores cada dia, no? I així és com et fa. Però bé, és una altra fal·làcia, una altra que realment no és fals, que tothom no s'ha fet ric 2.800 hores al dia, que tothom s'ha fet ric explotant dades d'usuari i el que rep per milions i milions i milions de ciutadans, sí? I el planeta, òbviament. Bé, doncs el que vaig fer, ho vaig fer diverses vegades, vaig intentar fer el mínim possible de passos per comprar aquest llibre. Ho vaig haver fet moltes vegades, perquè sempre al final m'acabava entretenint clicant sobre un llibre, una imatge, fer més scroll del compte, o fer massa scroll del compte, que és molt fàcil. Realment vaig trobar que era bastant difícil fer-ho amb els mínims passos possibles. I van ser dos interfícies. Déu-n'hi-do, per fer-ho els mínims passos possibles. Però vaig fer el 2019, el 2019, ara potser que la plataforma, òbviament, és bastant segura que n'hi ha.
I bé, doncs hi havia la benvinguda, llavors vaig posar aquí les peces per buscar, llavors em vaig sentir que potser suggerències, amb els quals el primer dia havia fet un mitjà de xocs, de normals, etcètera, etcètera. Llavors vaig mirar tot el llibre, els comentaris, no?, de cada llibre, etcètera, etcètera, vaig afegir a la... com es diu bàsquet a la cistera? Llavors em vaig inscriure a la instal·lació, a la direcció que va portar això, registre, llavors d'acord, revisa la teva cistella, paga, selecciona un mètode de pagament, un altre cop selecciona l'adreça, el cas, ja està, confirma, d'acord, procés de pagament i confirmació de pagament. I més suggerències. Per cert, que va ser l'única pantalla que em va sortir una dona, ara que era més que la dona. Els altres suggerències eren d'homes i sempre més o menys podíem fer estar als mateixos. Llavors, el que vaig fer no va ser només identificar totes aquestes interfícies, sinó vaig interceptar tot el codi de traqueig de dades d'aquesta qüestió. Jo crec que hi ha coses una mica alternatives d'allí, però és que a la primera d'internet faig una extracció de dades, sobretot per servir publicitat. Llavors, totes aquestes companyies, un dels models bàsics, amb Amazon no ho té exactament clar, però amb Google i amb moltes altres plataformes, és extreure dades d'usuaris per quantificar-les i després comercialitzar-les. I perquè això sigui possible, hi ha molts scripts i molt codi que es baixa al nostre navegador i extreu dades. És el que fa que es extreu dades en forma de cookies, en forma les altres tecnologies de traqueig. I vaig interceptar més de 80 megas de codi que es dedicava a extreure dades. Però aquí venia... on les 10.000 pàgines de codi imprès. Això vaig fer, això és una exposició a Alemanya, a Leipzig, i que el vaig imprimir, jo tinc un pis amb algunes altres exposicions, però en aquella vegada es torna molt a la materialitat, no? És com, perquè diuen, bueno, 80 metres, no? 10.000 pàgines de codi, bla, bla, bla. No, però quan ho veus, i és una cosa que tu, no sé, com la pots tocar, aquest voler, el pots amassar, tens una... Jo crec que quan pots, és una experiència molt més bèstia, però crec que pots arribar a entendre el que significa per l'usuari, per el planeta, totes aquestes tecnologies de traqueig, no? En termes d'impacte mediambiental. I per això ho vaig fer sempre. El projecte, en el fons, el que parla és aquesta autoexportació d'usuari. Un usuari de la majoria d'aquestes plataformes, és que no ho és només Amazon, és explotar per temes de free labor, com es diria free labor? No només això, pel fet que totes les teves dades s'estan extraient, quantificant i comercialitzant per tercers, sinó que a més a més l'usuari ha de parar part de la despesa energètica i, òbviament, per treure el medi ambiental d'aquests processos sense ser-ne conscient. I aquest projecte el que vol és posar això a l'evidència, perquè és una perspectiva en termes de vigilància que està molt fora de tota la narrativa, inclús de privacitat, no? I és una part molt important i jo crec que s'ha de ficar molt fort, perquè quan fas una compra, doncs d'alguna vegada, 2, 3, 10, 50, és una despesa que per l'usuari pot ser més o menys mínima. Però quan la fan milions de persones cada segon arreu del món de anys, llavors això és un impacte significatiu. I jo penso que hem de tindre aquí i intentar entendre com realment de llins són aquests processos. I en aquest sentit, ara estic desenvolupant un projecte en col·laboració amb el National Supercomputing Center i està comissionat per Axioma, que és un centre d'art i contemporani a Ljubljana. I això és el que és la primera vegada que ho ensenyo en públic. Estic fent un projecte que el que estem identificant són totes les tecnologies de traqueig, cookies i mails de les majoria de webs més visitades del món i el que estan intentant determinar és tota la despesa energètica
que generem quan aquestes cookies, aquestes tecnologies, es descarreguen a l'usuari. I què genera per l'usuari? Sí? Si diem abans de la interfície, no més enllà, perquè més enllà tenim accés. Sí, però el que passa amb els treballadors sí que tenim accés. Això ho estem fent. Un dels objectius principals d'aquest projecte és poder reclamar a les empreses primer generar evidència per a la gent que s'ha dit a fer polítiques públiques o gent que li interessa aquest tipus de debats pugui tenir evidència científica de tot aquest impacte. Publicarem un paper també a l'any que ve, en algun moment. Però també la idea és informar l'usuari i dotar-lo, que serà molt informàtic de moment, perquè òbviament no existeix tenir les eines involucrat en les polítiques per fer-ho, poguessin reclamar aquestes empreses que mitiguessin totes aquestes emissions generades per la seva pròpia, per la pròpia monetització de l'usuari, no? De totes aquestes tecnologies de fracret generen a l'usuari. Sí? I crec que ja no deixem aquí. Això, en principi, el projecte estarà llest, espero, al febrer del 2022, perquè estem acabant de fer tota la investigació. Però no és ara. Estarà accessible online, com sempre, i bueno, ja ho veiem. Es veu molt clar quin és l'encaix entre aquests col·lectius i la transformació social, però la primera pregunta és per en quin sentit a l'equip de pràctiques artístiques que tu fas poden acompanyar aquesta transformació, aquesta transició digital o ecosocial en la que la gent està fent. No tinc problemes per respondre, perquè o sigui, ja des de la meva experiència personal, la realment el treball artístic és una cosa que és molt individual. No? És una cosa que la marca, la que estem ara amb vostè, això ho estic dient. Ah, perquè també és el model, no? És a dir, és, si no ho fas així, tampoc és molt complicat ser artista, realment. Per la meva experiència, a mi crec que això ens passa bastant a molts artistes, que ens ha implicat poc en processos. Si quan et venen a buscar fora, pocs cops et vas a buscar i t'integren de veritat amb aquest tipus de processos. Però quan tu els busques, la resposta és diferent. Jo no estic a passar moltes coses. No? I a mi això m'ha passat com en molts àmbits, en l'acadèmic, en el científic i en molts altres aspectes. Però ja en les relacions no sé de què. Jo tinc per gent que no forma part o no entén com bé els processos creatius o parla, ens costa molt integrar realment. O sigui, ens costa molt entendre quin paper, tot el fracte d'un paper important però ningú ho pensa que donem l'espai. I això també és molt problemàtic i crec que és una cosa és un diàleg que ens hem de donar l'espai que no ens ho veig d'una. Sí, bueno, aquesta pregunta és una pregunta que també ens fem amb algunes de les persones que estan aquí al públic i jo formo part la recerca artística en tant que és adisciplinada o no que sigui indisciplinada, sinó que no està lligada per una disciplina d'investigació, és capaç d'arribar a coses a través de la intuïció, potser, que és com que és una mica com la filosofia, que s'ha posat preguntes o posar sobre la taula alguna problemàtica que potser després altres actors que potser s'adicen a la regulació o, no sé, a construir les espais de debat o a dissenyar productes, poden potser resoldre. Jo veig que és el que és un detonant de moltes coses, no? Els processos artístics, com, per exemple, canviar com paradigmes o mirades, no? Tot i que després aquest canvi de mirades s'han d'estandarditzar amb les pràctiques, no? Que justament el que deies tu. És complicat, no? És una tan complicada. Bueno, suposo que el que acabem estant una mica per fer la viatge entre aquest tipus de diferents pràctiques que potser aquí costa dialogar. Una altra pregunta que et volia fer és perquè, bueno, aquí hi ha
parlar ja d'aquest projecte que estàs començant a treballar, dels xips i els insectes, que és una pregunta que ja al final recordo que fa com dos anys que vaig fer una pregunta, no? En mica, mica, les articulars, no sé si podries introduir una miqueta el projecte que vas. És un projecte que analitza el com l'increment de la potència computacional en les edats definides pels microprocessadors afecta el declin de la població d'espècies, no? I sobretot més aclarat en espècies d'insectes, perquè les primeres hi ha com dues piràmides, no? La vida biològica i la vida tecnològica. Els insectes i els microprocessadors estan al mateix nivell en quant els microprocessadors són entitats que són superinvisibles i que gairebé no les coneixem, però preparen o deixen o permeten que l'ecosistema tecnològic creixi i es reprodueixi. I els insectes també són entitats que són superpetites, de fet es coneixen molt poc, es coneix poquíssim de totes les espècies d'insectes a preveure, no? Són coses que són bastant invisibles, no les coneixem. I els insectes són responsables de preparar tot la via biològica del planeta, no? Perquè la via biològica també es reprodueixi i que passi. Sí? I són dos paraules que sí, crec que és molt interessant que realment estic trobant moltes connexions amb el que és la potència computacional influeix directament en el que és la producció global, en la capacitat de producció global, òbviament, tot i més, la capacitat de coses que podem produir i la capacitat de vendes que es cal per al planeta, no? Entre altres. I estic fent, bueno, aquest paral·lelisme, crec que són coses que hauríem de mirar, no? I la pregunta és què passaria, per exemple, si es limités de manera legal la potència computacional per als microprocessadors, no? I ja està, ens quedem aquí. Crec que seria una debacle important, no? Però, bueno, crec que són altres que val la pena explorar-la i sobretot per generar consciència, no? Aquestes coses existeixen i tenen una responsabilitat brutal i crucial en tot el que fem. Sí, en aquest sentit, bueno, pensava que cada vegada està més sobre la taula de la ciutat de computació i de creixement, no? De les ciutats de computació i tal. Bueno, volia afegir com una altra capa sobre això que estàs explicant, perquè això de que es dona la capacitat de la quantitat de microprocessadors dins de la nostra... Sí, aquesta és la llei de Moore, no? La llei de Moore és una llei, com diu que es deia Gordon Moore, va fer basada en investigació empírica el 1965, però clar, es va construir una sèrie d'expectatives a complir, no? Com que ha posat una espècie d'objectiu que es va actualitzar any rere any per la indústria, però també per Europa, per l'ecosistema d'investigació en aquest sentit, també intentant complir amb aquesta espècie de mandat que es va construir a més de 50 anys. En aquest sentit, perquè també és un tema que t'interessa, en quin sentit aquesta materialitat de què tu parles es vincula amb les narratives tecnocapitalistes, entenent que aquesta predicció que va fer Gordon Moore és una espècie d'història, una espècie de profecia que es vol autocomplir. També és la pregunta que va venir a la Clau de la Lina, no? Totalment. Que clar, és el més, no? L'important és que passi per fons de consciència. Sí. Que va ser una compresa que es va tractar els microprocessadors. Vull dir que no és poca cosa. Bueno, és una qüestió superinteressant i llavors... Perquè fa poc també va ser un projecte que com recollia des de l'ironia i el sentit de l'humor, alguns d'aquestes frases corporals, no? Les mantres que tenen a veure amb l'eficiència, amb el friction, no sé si pots parlar una mica d'això. Bé, el projecte, com dius, és un projecte al final, mira, com totes aquestes empreses, no?, que són com les activadores d'innovació tecnològica i com són superprecises, han estat molt imprecises sobre el que fan. I és increïble que quan veiem frases sobre extractivisme i ètica, que em vaig dir, ah, sí, doncs funciona, no? I a més, a nivell poètic, em sembla fascinant, no? Però quan te les mira, realment, no diuen res. Però intenten dir moltes coses, no sé. Sí, m'agrada, no sé, fa un temps que em deies això de les espècies animals i espècies tecnològiques que competeixen entre elles per recursos de la
això també s'ha estat en ciutadana i fins i tot s'ha també entendre precisament com els discursos i les narratives també són entitats que competeixen per recursos utilitzant altres maneres d'externalitzar, extreure i mobilitzar recursos. I sobre això de l'externalització, és una estratègia que moltes artistes que treballen en el Centre de Política i Tecnologia utilitzen, que és això de visibilitzar. Un projecte que ha donat molt a parlar és el de Google. Sí, el Google. Sí, no sé si pots explicar una miqueta. I el que hem fet és un poc senzill, en fons, que quantifica la quantitat de CO2 generat per les visites reals o globals de Google.com cada segon. No hi va, això va augmentant, va augmentant. Però això també ho vaig fer en un moment que la pujada o l'impacte mediambiental a la mentalitat d'internet ha cobert bastant ciència ficció. Els estils de tots venen fa 4 dies, ja, i ara jo penso que ja ho dic, o no ho sé, que serà més fàcil, però entenc que això passa, però encara penso que hi ha molts desconeixements de tot l'impacte de l'home. Però és que hi ha unes infraestructures que governen el nostre dia a dia. Ens pots explicar una mica com es mesura l'impacte de l'impacte de la xarxa? Ah, es pot mesurar, és totalment són aproximacions i estimacions. I això és qualsevol que tot també podria limitar. És una infraestructura tan increïblement gran que és un sistema no havia d'impacte energètic. I això vaig fer un superproblema, perquè no pot ser que no havia d'impacte energètic, però totes aquestes infraestructures, bàsicament, són a càrrec de les transaccions, que no seria les transaccions diàries que fan. És un superproblema, és a dir, això també és molt problemàtic. Sí, sí, hi ha altres, hi ha altres artistes i investigadors que intenten entendre com formes d'explotació i externalització relacionades als fits de l'intern, no? I crec que no sé si ara no recordo, però m'ha borrat i podem dir proveïdors diferents per fer altres partits. I ja en aquest context és impossible, ja no només entendre, sinó, bé, primer de tot, és impossible entendre quines són les conseqüències a nivell d'explotació laboral i climàtica, i molt menys poder ser arrencador per quines són les conseqüències. Ser transparent i fer-te responsable de quines són les condicions de treball i d'impacte climàtic i de la producció de l'alimentació. Bé, com vostès saben, de fet, és la distribució electrònic més complexa de fabricar. I en temes, hi ha moltes d'aquestes empreses, hi ha no democràtics de les dispositius en general, que són incapaços d'entendre tota la cosa de la producció dels seus dispositius. Si ho no saben. Si no, quan ve el tema d'extracció de minerals i com es fa la gestió de minerals. Gràcies, un repte supergran. Moltes gràcies que estem aquí, que estem intentant transformar o transicionar cap a altres coses de produir, de fer servir la tecnologia. Aquesta opacitat, però no és opacitat perquè estic tancat, que també s'ha estimat l'opacitat perquè per complexitat, per capacitat de poder-ho entendre. No sé si ens pots explicar una mica més el projecte que has introduït o l'endre que tenim pel paper, que és un projecte que ha de les cookies. No sé si vols que continuï a continuar. No, ara perquè es manen fer una reunió per parlar de resultats. Jo encara no tinc ara resultats i hem de veure què passa. O per exemple, quan estàs dient que estàs pensant en un paper, no? I tu has treballat amb practicant de l'Unió, no? No sé si pots explicar una mica quina és la missió de la tàctica del PEC, perquè entenc que estan connectats amb la premsa, quan és una espècie de l'estirant pintant. És una energia, en realitat. És una energia que advoca per drets digitals. Llavors, doncs, col·laboren amb diferents factors i, sobretot, es dediquen a treure els reports. Informes sobre l'estat de les coses. Jo, en el cas, va ser una excepció, perquè em van comissionar una festa, perquè estàvem fent tot una recerca sobre el funcionament de tota la indústria de dating apps. Però, bueno, tenen bastants punts oberts, però sobretot fan informes.
però en aquest cas abans de pensar en quina pot ser la funció de l'art en aquest procés de la transformació, que el cas de la teva col·laboració amb Tàctiques Pràctiques crec que il·lustra bastant, no? Perquè doncs va ser Dating Brokers, no? Que és aquesta, no? Que vas comprar per 126 euros. I de 46 euros, sí. Sí, un milió de partits, no? I aquí vas començar, no sé quant temps tenim. Sí? No sé si pots introduir una mica també aquest projecte, perquè m'ha semblat molt perquè feies a través de, no? Des d'aquesta lògica forense, a través d'aquest paquet d'usuaris, vas fer una espècie de radiografia de la indústria, no? En relació a com... És un projecte que està dient les diapositives, però no tenia temps. És un projecte que quan vaig començar vaig comprar un milió de paquets de peticions de visita d'estudiants que estaven participant en Porta Fala d'Institut Online, i a través d'aquí vaig fer un màster d'enginyeria inversa per entendre quantes altres empreses o serveis podien explotar aquests perfils. I vam acabar amb un total de 700 empreses i serveis que potencialment podien explotar aquests perfils, no només aquests perfils, sinó qualsevol perfil que hagués estat generat en qualsevol dels serveis que vam analitzar. I això no és poc, i només vam analitzar, com es diu, no analitzar, vam analitzar només webs. Sí, és tot, aquí té l'activitat descriptori. I el procés va ser molt interessant, perquè també vaig treure una peça, òbviament, i un report. Jo crec que la peça, en aquest cas, va ser més per donar com a punts de, ostres, això és grotesc, no? I si tens una espècie de significació que digui això és grotesc, i crec que això es farà controlar molt més, no? Una mica el mateix que imprimir aquestes 10 pàgines de codi, no? Com el més que llegi un informe, dius, bueno, això està passant. I llavors vam fer un informe on recollíem tota l'evidència de tota la investigació. Sí, de fet, una cosa que em va dir l'atenció d'això era com els mites incrusten a les aplicacions que fem servir. No, aquest mite que aquest és la mentida de trampa, que és el de quan vas fent com aquesta espècie d'enquesta, no sé si el fet que fills o fills YouTube, no, que et diuen, hi ha una sèrie de preguntes que tu vas responent perquè l'algoritme el coneix millor i se suposa que et serveixi millor i et faci connectar millor amb aquest que tu creus que l'algoritme podria. I no sé si vas explicar que el fet que l'algoritme estic, no? Per més que jo digués que informació, l'algoritme no millorava, sinó que el que tu estaves, o sigui, que era una cosa, però era una aplicació de l'aplicació, de la funció de l'aplicació que estava dissenyada, bàsicament per recollir la informació sobre tu. Això, i a més, en el cas de perfils que venen dels meetups, com Tinder, etc., és particularment perillós, perquè tu dones molta més informació que no és en qualsevol altre servei online, perquè la finalitat és buscar una parella, no? Estar com molt a prop d'algú. I és absolutament fàcil identificar qualsevol usuari. I a més tenir informació molt sensible, com si has tingut estat en una malaltia, si tens qualsevol altra malaltia, o coses com molt íntimes, com la teva orientació sexual, què és el que vols posar una persona, no és poca cosa. Aquests paquets de dades que circulen amb més de 300 empreses d'elles ja no són tot empreses que es dediquen a destinats, no? Que és la situació de l'Ibina o no? Pues sí, hi ha moltes altres. Hi ha xarxes, xarxes, diàries, hi ha moltes altres coses. És molt grotesc. Però bé, això és el que m'acabaria, això no és una excepció. El que passa és que el tema és un petit tema de perfils de la Bridge and Strike, que és particularment perillós. Quan tu vas començar a mirar tot aquest tipus de coses, quan estem parlant d'aquests temes, la indústria no se'n feia gaire de cara, no? I que hem vist en aquests últims anys que la indústria ha canviat. Com ho veus, això? Jo no m'ho crec, i no veig
que aquestes empreses estiguin canviant les polítiques de través de canals, que es puguin fer absolutament res més que campanyes de màrqueting, que sigui ara fer servir les dades de forma ètica, transparent, de sí, la veritat. No, jo crec que això de fet s'està intensificant, que és un model de negoci que genera molts diners i funciona i és una cosa que no canviarà en temps. Sí, de fet, hi ha un dels primers inversors de Facebook, un dels business angels, també que els ha vist, però ara va enviar una carta a Facebook dient ojo amb l'ús que feia les dades, perquè la gent s'enganxa, li va encertar i després tira, i ella els deia, bueno, haureu de canviar aquesta manera de fer, clar, perquè després ho va respondre i nosaltres no podem canviar aquesta manera de fer perquè aquest és el nostre model de negoci. Si la gent no entra a la negoci, no, nosaltres no acabarem aquesta relació de dependència, el nostre model de negoci, per tant, la publicitat, va respondre. Sí, sí. Però aquestes companyies són absolutament dependents del seu model de negoci. Ara és un model de negoci que segueix identificant, però no ja només fa 20 anys, no? I això és un problema. Vale. Molt bé. Ah, doncs. Sí. Bueno, no sé si hi ha preguntes, comentaris. Sí, sí, sí. Cap pregunta? Hola, tengo una pregunta. Muchas gracias por la charla. Y mi pregunta quizás es muy básica, pero bueno, lo voy a hacer igual. Y tiene que ver con entender hasta qué punto estas empresas tienen su modelo de negocio en el comercio de los datos, o bien, por ejemplo, no te hablo de Vigilance, porque me parece que en ese caso es bastante claro que seguramente es su principal fuente de recursos o de dinero esa, pero hablo de otras, como por ejemplo Amazon, o bueno, empresas de bueno, Google. O sea, como que no tengo tan claro si ese modelo de negocios está como una unidad. Y totalmente, como que la estructura de esas empresas responde a ese negocio, o bien es algo más que lo hacen como una derivada, o sea, no me gustaría. A ver, yo en el caso de Amazon no lo conozco tanto, pero en el caso de Google, Facebook, el 99% de sus ganancias vienen de participar en la industria de AdTech, ¿no? Esa tecnología de publicidad online. Pero es todo su modelo de negocio, ¿no? O sea, absolutamente dirigido a eso. En el caso de Google, todo el tema de la tech, ¿no? Con su participación en todas estas redes de publicidad online, que básicamente la materia prima principal es la accesibilidad a los usuarios para que esto funcione, es las cuatro partes, ¿sí? Que no es pequeño. Entonces, depende de la plataforma, pero estas que son dos de las más grandes, sí. Amazon yo creo que tiene una parte muy, muy importante, pero no me atrevería a decir que es la principal. Pero estas dos, Facebook y Google, sí. Sí, de hecho, sobre publicitario, hay un docu de la cadena norteamericana de este, que es The Race of Paul o Jeff Bezos. Algo así. Y ahí te explica muy bien cuál es el modelo de negocio de Amazon y cómo opera su lógica monopolística. Claro, Amazon gana mucho dinero con la industria con el Flipper, con el vender de cosas. Pues claro, luego, otra cosa que no se sabe tanto de Amazon es que más de 50 de Amazon Web Services, que es un 50% de las webs de Internet, Netflix, Airbnb, Uber, etc., están alojadas en sus servidores, lo cual representa un problema de soberanía tecnológica de la guerra. Bueno, bien, que cada vez POP se va a estar absorbiendo de Amazon, es que estoy descapacitando de Amazon. Sí, está bien. Vale, sí. Muchas gracias. Gracias.
Pues moltes gràcies a tots i a totes. Continuem la sessió ara amb la següent conferència, la següent presentació, que també serà una conversa, de vigilància massiva en tiempos de COVID, tecnologies implementades, empreses involucrades i impacte en els drets fundamentals, amb Carlos Díaz i la moderació de la línia.